L'aigua és un recurs escàs, fràgil i finit que en ocasions costa de veure. En aquest vídeo et parlarem de les aigües subterrànies explicant-te què són, on es troben i per què són tan importants. Les aigües subterrànies no són tan conegudes ni tenen la visibilitat dels rius, estanys i llacs, però tenen la mateixa importància i són imprescindibles per a satisfer les demandes que diàriament tots i totes necessitem. L'abastament urbà, l'agricultura i la ramaderia, així com els usos ambientals, requereixen diàriament d'aigua en quantitat i qualitat, i garantir-ne la seva disponibilitat és un dels objectius prioritaris de l'Agència Catalana de l'Aigua. Què són les aigües subterrànies? L'aigua subterrània és senzillament l'aigua que no veiem i que hi ha sota la superfície del terreny. Quan plou, una part flueix superficialment cap als rius i torrents, una altra s'evapora i retorna a l'atmosfera i una altra penetra el sòl. Aquesta aigua, que s'infiltra en el terreny, després de satisfer les necessitats de les plantes, la que sobre es desplaça en profunditat cap a l'interior de la terra. L'aigua es mou per gravetat molt lentament a través dels espais buits que va trobant en les roques o formacions geològiques fins a arribar a uns materials on no li és fàcil continuar circulant cap avall. Llavors, l'aigua es va acumulant i va omplint tots els espais i cavitats que hi ha per sobre d'aquesta capa, i aquesta és l'aigua que es coneix com a aigua subterrània. Aquesta aigua es fa visible quan brolla per les fonts o surgències, o bé quan la traiem a l'exterior mitjançant mines o pous. Què són els aqüífers? Un aqüífer és qualsevol formació geològica, és a dir, qualsevol terreny natural, per on discorre i s'emmagatzema prou aigua com per poder-la aprofitar de manera eficient. A Catalunya s'han definit 199 aqüífers, però no tots ells tenen la mateixa capacitat d'aportació d'aigua, perquè això depèn bàsicament dels materials que els integren. Així, podem trobar aqüífers que es desenvolupen sobre roques permeables, com són les graves o les sorres que dipositen els rius, i que tenen una gran capacitat d'aportació d'aigua. Pel contrari, també es poden desenvolupar aqüífers sobre roques poc permeables, com són les argiles i els llims, i que tenen una capacitat d'aportació d'aigua molt pobra. Per exemple, a la vall baixa del riu Llobregat s'hi desenvolupa un sistema aqüífer molt important sobre les graves i les sorres del riu Llobregat. Aquests materials tenen una elevadíssima capacitat de subministrament d'aigua, la qual històricament s'ha fet servir per l'abastiment de la ciutat de Barcelona i l'àrea metropolitana. En resum, els aqüífers són un recurs molt important d'aigua dolça i alhora vulnerables a la sequera i a la contaminació. Per aquest motiu, l'Agència Catalana de l'Aigua dona molta importància al seu manteniment, protecció i bona gestió. Per què són importants les aigües subterrànies? Les aigües subterrànies són molt importants com a recurs hídric, ja que són la major reserva d'aigua dolça accessible del planeta. Penseu que només el 3% de l'aigua del planeta és dolça, i d'aquesta, el 20% s'emmagatzema en aqüífers. Són, doncs, un recurs natural de gran importància, atès que juguen un paper primordial en l'ecosistema. Per exemple, en el manteniment de fonts, llacs, llacunes, aiguamolls i el cabal dels rius. També contribueixen al desenvolupament de l'ésser humà i les seves activitats. A Catalunya s'extreuen de l'ordre de 600 hectòmetres cúbics any. El principal ús és l'agrícola, seguit de l'abastament i l'industrial. Pel que fa a l'abastament, un 40% de la demanda es satisfà amb aigües subterrànies. Hi ha molts municipis de l'interior de Catalunya que s'abasten exclusivament amb aigües subterrànies, ja que no és possible la seva connexió amb les grans xarxes regionals de distribució, que estan destinades a abastir els grans nuclis de població. Per tant, les aigües subterrànies són un bé essencial per la nostra subsistència, que n'hem de tenir cura i mantenir en bones condicions per un futur sostenible. Tota l'aigua que tenim és molt valuosa i cal tenir molta cura.
L'estalvi en el consum, el seu bon ús i el desplegament d'accions per preservar la seva qualitat, així com les tasques que du a terme l'ACA per a la descontaminació d'aqüífers, són cada cop més importants per a garantir la seva disponibilitat en un escenari marcat pel canvi climàtic. Agència Catalana de l'Aigua. Generalitat de Catalunya.